Karen, ens podries ensenyar algun dels teus premis que hagis guanyat? Sí, i tant, i tant. Els tinc tots al mateix lloc, o sigui que és molt fàcil. Però us ensenyaré un que és el més important per mi, val? Va. Mira, a la Núria li donaré el Ramon Llull, compte que pesa. I a la Danai li donaré el Nadal. Hola. Però aquests no són els més importants. El més important és aquest. Llegeix qui. Festes de la llum. Maristes o llum. Ah, l'escola dels teus fills. Aquest és un premi que em van donar a l'escola. I a més trobo que fa conjunt, que sí? Sí. Bé, doncs de vegades em diuen vine i parla'ns del premi més important que t'han donat a la vida. Jo penso, mira, me'l van donar l'any 88, jo tenia 17 anys. El premi més important que m'han donat a la vida és aquest, que és petitó i no porta ni el meu nom ni res. Però és el primer. És el primer que em van donar. Estava a l'escola. Me'l van donar per un poema dedicat a Marcel·lí Champagnat, que és el fundador dels Maristes, que no estava dedicat a Marcel·lí Champagnat. Estava dedicat a un que m'agradava, que es deia David. Li vaig canviar 2 o 3 coses, vaig posar un Marcel·lí per aquí i un Marcel·lí per allà i vaig guanyar el primer premi. Bé, aquest, primer premi. Però aquest premi em va demostrar una cosa molt important, que jo podia guanyar un premi. Potser sense aquest mai hauria guanyat tot això. No es veu, s'ha de rentar, s'ha de netejar aquest premi. Diu a Care Santos, bueno, me'l van donar per Hot Dogs, que és una novel·la juvenil, ja fa anys d'això, No el vaig poder anar a recollir perquè l'Adrià acabava de néixer. Era tan petit que no el podia dur amb mi a buscar. Però tan petit vol dir que tenia 2 setmanes o així. I mira, el nen va venir amb aquest premi sota el braç. I és un premi atorgat pels lectors joves que voten a tot Catalunya i el donen. I aquest és un premi atorgat per tota mena de lectors, que és el de l'Illa dels Llibres, que me'l van donar per Desig de xocolata. I és aquest senyor, camallarg, aquest senyor, que està aquí llegint al costat de tots aquests llibres. Gràcies per convidar-nos aquí a casa teva. Gràcies per venir. Tornareu un altre dia? Sí, sense oblidació. No cal que porteu xocolata el pròxim dia. M'agradarà molt que torneu i m'ha agradat molt conèixer-vos. Fins aquí el vídeo d'avui! La Karen ens ha regalat aquest llibre perquè ens el llegim, que és de la seva col·lecció de nana. És el número 10, sí. I és un llibre que ha sortit ja i ens l'ha dedicat. I a la Mercè també li ha regalat un llibre i a la mare que ens ha acompanyat també. Exacte. No us oblideu de subscriure-vos, Activar la campaneta per no perdre'us ningú dels nostres vídeos i donar-li a like.